un cop fetes les obres d'estructura i una instal·lació mínima, que seria com el mínim perquè s'hi pugui viure, llavors ens agradaria que el que són els acabats i el que és donar-li la forma final a la casa es fes sent això una mena de residència juvenil, en el sentit que sempre les habitacions estiguessin ocupades per gent que necessita, com nosaltres, un lloc on viure i que no, bueno, que no té recursos per independitzar-se de la mateixa manera que altres, o que viuen a fora i els interessa venir a la ciutat de Barcelona, pel que sigui, estudiant aquí, o això, i puguin venir aquí si hi ha espai, a canvi d'anar fent les obres en aquests, bueno, les obres més petites de pintar, el manteniment en si, saps? O sigui, el que ja seria més filar prim, les coses petites. Teníem intenció de que fos una seu de l'oficina de masoveria, diguéssim, com una oficina d'habitatge, que poguéssim orientar una mica persones que també volen tirar endavant projectes com el nostre o similars, i que no saben com fer-ho exactament, doncs una mica anar guiant, doncs poder també intervenir a parlar amb propietaris, perquè tindrem un exemple ja, doncs, que s'ha dut a terme i ha sortit bé, esperem. I llavors seria un clar exemple de dir, mira, no és que vinguin aquesta gent a casa teva, diguéssim, així de gratis, sinó que aquesta gent farà uns serveis que també et beneficien a tu. I una mica ens havíem plantejat també de poder anar obrint la casa al barri, ja sigui per fer algun passe de pel·lícules o per fer algun taller de bricolatge o coses relacionades amb la casa. Fins i tot ens han proposat de fer algun curs aquí, en plan, bueno, jo puc fer cursos de restauració de mobles i llavors a canvi s'anirien doncs restaurant els mobles de la casa, saps? O sigui, a canvi de donar aquest espai, doncs també tiraria endavant. És com una mica lligar-ho tot al voltant d'això.